Gràcies a l'ANC de Riu Primer per convidar-nos. Ens fa molta il·lusió estar avui aquí, especialment a mi, al meu poble, a casa meva. Gràcies. Cantarem dues cançons, com dèiem per ara. Començarem amb la versió que vam fer, com ha explicat en Joan, que va escriure la lletra l'Ariana, que la vam gravar el 2018, al desembre, i la vam gravar aquí a Santa Eulàlia, amb en Joan, que avui m'acompanya. Gràcies, Joan. I això, per la llibertat dels presos, de les preses polítiques, dels exiliats, de les exiliades i la llibertat del nostre país. Bona nit. Gràcies. Tothom té el seu regal, desitjos i abraçades, persones estimades, i aquesta nit, com cada dia, som aquí. Des del pla veiem llums llunyanes, vosaltres sou allà. Els murs no ens separen, ni ens allunyen, ens espanten, persistim, la llibertat és a tocar. Com cada nit us diem bona nit, no us rendiu mai perquè som aquí. La gent està forta, tossudament alçada, no defallim i us desitgem molt bona nit. És la nostra estaca, però ens en sortirem. El poble mai falla, ni es rendeix ni calla, persistim, la llibertat és a tocar. Com cada nit us diem bona nit, no us rendiu mai perquè som aquí. La gent està forta, tossudament alçada, no defallim i us desitgem molt bona nit. Com cada nit us diem bona nit, no us rendiu mai perquè som aquí. La gent està forta, tossudament alçada, no defallim i us desitgem molt bona nit, molt bona nit. Gràcies.